El Club BTT Viciats de Cardedeu va prometre moltes millores i més dificultat a la pedalada de borregos d'enguany. La cursa d'aquest any va portar la novetat de 12 quilòmetres addicionals. Els participants podien escollir entre dos recorreguts, la cursa curta de 21 quilòmetres, apta per nens i per aficionats al BTT, o la cursa llarga de 42 quilòmetres per ciclistes amb experiència en BTT. Aquests darrers eren els que podien optar a allargar una mica més la competició i sumar 12 quilòmetres als 44 realitzant trams addicionals. La segona edició de la cursa va començar amb pluja i això va afectar força el desenvolupament de la competició. Les marques i indicacions del recorregut van quedar malmeses i l'estat dels camins i corriols va quedar perjudicat. Des de l'organització, però des de primera hora del matí, ja s'advertia d'aquestes possibles dificultats. Hemos subido a 950 metros de desnivel acumulado. A la altura del preparque hay unos curriols de muy alta dureza técnica. La gente que hace el tramo de 54 kilómetros, que es la larga, definitivamente es gente de muy alto nivel deportivo. Y bueno, en general hemos tenido que hacer algunas modificaciones por lo de la lluvia la noche anterior. Hemos estado hasta horas de la madrugada revisando los currioles. Tenemos currioles de muy alta exigencia técnica y por el mismo hecho son muy peligrosos. Pero creemos y confiamos de que los ciclistas también utilizan el sentido común y no toman riesgos innecesarios. Així, la cursa de BTT Viciats de Cardedeu enguany ha tornat a portar ciclisme pels corriols i camins propers a la vila, i tot i que amb més impediments que l'any passat, s'ha pogut celebrar amb èxit.